El Partit Popular entrega la presidència del Parlament de les Illes Balears a un partit d'extrema dreta que no creu en les autonomies, que no creu en aquesta cambra autonòmica. El Partit Popular se lleva la careta i clarament el Partit Popular i vots són el mateix. Avui el Partit Popular accepta tots els postulats de vots.